Jo aquí a les Corts vaig aprendre també a estimar que hi ha gent que pensa diferent que nosaltres, però que també ajuden a construir Barcelona. I aquesta és una lliçó que jo vaig aprendre aquí. I per això valoro que aquí hi hagi gent que en algun moment estaven en altres àmbits i que ara també ens acompanyen. Perquè sempre tenim en comú el que ens estimem, en aquest cas, al barri de les Corts. I aquí també vaig aprendre a estimar molta gent. I molta gent que per això, a mi quan em pregunten sobre el nostre cartell, jo sempre dic que per mi és un cartell que és fantàstic. Home, segurament el lifting meu és el que menys m'agrada, això. Però us he de dir que, en canvi, a mi m'encanta perquè aquí hi ha molta gent. Aquí hi ha el Ropero, i aquí hi ha l'Ortega, i aquí hi ha el Pinyol, i aquí hi ha el Planas, que no té la càmera, cosa que és molt inaudita. Què us vull dir? Que aquesta és una gran imatge. És una imatge d'algú que aspira a liderar aquesta ciutat, però que ho fa amb la gent, que s'estima, que és la gent que s'estima aquests barris. És la gent que s'hi convé i quan les coses no es fan bé et diu aquí ens hem equivocat i per tant hem de rectificar. Però justament d'aquest diàleg surten, jo crec, els millors resultats, que són els resultats de l'acord i que són els resultats del treball. Perquè nosaltres som el partit del treball. Nosaltres som el partit que sabem que les coses no venen soles i tampoc les coses es construeixen amb declaracions. En aquest sentit us voldria dir i fer un comentari. Portem només 3 dies de campanya, però jo, veient certes inflacions de declaracions dels nostres adversaris, la veritat és que penso que malament no devem anar. Perquè jo llegeixo alguns teletips i llegeixo Mas acusa Tripartito permitir Catalunya sea campo pruebas terrorismo islámico. Noi, no sé què té a veure amb la nostra ciutat, això, però la veritat és que aquí hi ha algú una mica desesperat per dir una bajanada com aquesta. O una altra, que avui és bastant ric, això. Fernández Díaz pide a Ayuntamiento que facilite seguimiento masivo final UEFA. Aquest és un tema que està bé, perquè ja ho farem. Però a més diu, Fernández Díaz promete empastes gratuitos y reducir listas de espera quirúrgicas. Carai, noi, l'Ajuntament ja podem fer moltes coses, però jo us he de dir que empastes gratuïtos des de l'Ajuntament de Barcelona és una mica complexa. Per què us dic això? Home, perquè nosaltres ens prenem la política en sèrio, en el qual nosaltres venim aquí, en els barris, diem allò que volem fer els propers 4 anys i us asseguro que després complim. Som i serem la ciutat referent del sud d'Europa i aquí cada vegada ve més gent a veure que una ciutat, que el projecte d'una ciutat encara és possible defensar-lo. Què? Condena. Enhorabona. Tu nunca falles, me cago. És el millor alcalde que no hi ha a Barcelona. El millor de tots, el millor de tots.